Oh, jo tinc un vell a qui li diem nyap, a qui li queda poc pèl al cap. La farmàcia és la seva llar, cada dia hi és a 2 quarts. Vol olis, cremes i sucs, olis, cremes i sucs, olis, cremes i sucs, olis, cremes i sucs, olis, cremes i sucs. Amb la crema Rirocusi, que val 5 €